Joan Amades és un personatge absolutament fascinant perquè venint de la part més humil de totes arriba a ser el referent del folklore del país d'una manera espectacular. De deixar l'escola als 9 anys arriba a publicar 400 llibres, de fet encara se'n publiquen perquè encara hi ha inèdits, encara hi ha treballs que ell va deixar mig. I en algun moment entre els 9 i els 15 anys, que no ho tenim massa clar, deixa la parada per convertir-la en una parada de llibreter de vell, però sobretot de fulls volanders, de romanços, d'auques, de gotxos, i això s'ho llegeix tot, malgrat que li havien recomanat que no llegís. Això ja de petit tenia un problema amb la vista. El llegat de Joan Amades va continuar gràcies a la seva cunyada, la germana de la seva dona, una persona cabdal per entendre la feina d'Amades. Consol Mallafré era la seva mà dreta. Consol Mallafré era un personatge curiós, anava per infermera, deixa de fer d'infermera, es posa a treballar amb el seu cunyat i mentre l'Enriqueta, la seva dona, s'ocupava de fer el dinar, de tota la logística, la Consol s'ocupava de ser la seva secretària, la seva mà dreta. Inclús jo he arribat a la conclusió que ja existia una mena d'història d'amor platònic. No sé si mai va passar de platònic, jo m'imagino que no, perquè ella el tenia veneradíssim, a més li deia l'Amades. I un cop mort, l'Amades veu que li va dir tot allò que no puguis publicar, llença-ho, crema-ho, ven-ho. Però ella va intentar ser fidel a tot el que havia treballat i sí que es va vendre una part del fons de l'Amades, que després es recupera, però sobretot quan ja arriba als 80 anys, un personatge molt curiós que vaig tenir la sort de conèixer, veu que ja no pot llegir, ja té problemes de vista i munta l'associació Joan Amades i recordaré sempre la setmana que es va morir perquè hi vaig anar-hi en dimarts. Jo estava preparant el primer llibre de la biblioteca Joan Amades, llegat Consol Mallafré, que era el fabulari Amades. I vaig anar-hi a explicar-li què havia fet i li vaig llegir perquè ella no podia llegir i em diu: perfecte, això ja va, ja tenim l'associació en marxa, tot funciona, això era un dimarts, diu dijous ve l'advocat i llavors ja em puc morir. I em va agafar per sorpresa i li vaig dir: cony, espera't a l'octubre que veuràs el llibre. No, és igual. Diu, ja el veuré d'allà on estigui. No em vaig fer més cas. Això era el dimarts. El dijous va anar a l'advocat i el divendres em van trucar i hem ingressat la Consol. La vaig anar a veure a l'hospital i em va dir, ja t'ho vaig dir, amb un fil de bo, i el dissabte es va morir. Era un drapaire, mai tan ben dit, i de fet hi ha una frase seva que deia: jo soc un drapaire i jo ho recullo tot, i llavors vindran els que sàpiguen més de lletra i ja destinaran el gra de la palla. La veritat és que no era tan drapaire, que va fer molta feina, però sí que és veritat que ell tenia una mancança de formació acadèmica, que la va suplir amb el treball i amb tot el que va recollir. Ell ho collia tot, que a vegades ho va collir ell, però altres vegades hi ha un epistolari amplíssim perquè s'escrivia amb gent de moltes poblacions que li enviava la informació. Inclús ha sigut acusat a vegades de poc rigorós, però jo, per exemple, vaig veure en el llibre de Gegants, Nans i altres entremesos hi ha un error sobre els gegants de Badalona, amb un marge de 4 anys de diferència d'antiguitat, i l'error ve del secretari de l'Ajuntament de Badalona, que li va enviar la informació. Vull dir que l'epistolari és amplíssim, ens ha aclarit moltes coses també. I marxem a visitar el fons de Joan Amades. Mireu, aquí tenim els compactes on conservem la documentació de l'Amades. En aquest cas, en aquest primer d'aquí, trobarem els seus llibres de la seva biblioteca personal i després us ensenyaré els seus llibres, els que havia escrit, juntament amb les capses on guardem documents que ell utilitzava per fer els seus estudis. Mireu. Aquesta documentació, per nosaltres, a l'estar aquí en una zona reservada, quan treballem amb els documents, doncs intentem ajudar que estiguin en les millors condicions. I en aquest cas vol dir treballar amb guants, mai millor dit, per poder treballar i tocar els llibres.
Doncs bé, aquest espai d'aquí és on hi ha la seva biblioteca personal. Aquests llibres havien estat a casa seva i amb el pas del temps la seva cunyada es va posar en contacte amb el Departament de Cultura i van arribar a un acord perquè aquest material es conservés amb les millors de les condicions. Aquí, per tant, és la seva biblioteca personal. I us voldré ensenyar algun dels llibres, com per exemple un, que és aquest d'aquí. En aquest cas és un llibre que al seu moment t'hi va dedicar en Pompeu Fabra. És el diccionari ortogràfic i aquí trobem el bon amic Joan Amades, cordialment Pompeu Fabra. Aquest és un dels exemples de tots els llibres, que hi ha molts més llibres també, amb la particularitat que tenen la dedicatòria de la persona que el va escriure. Bé, en aquest espai que estem ara descobrireu la seva producció, els llibres que va escriure l'Amades, que també els tenia a casa seva degudament guardats. Tot això és la seva obra i us presentaré algun dels llibres de més solera, com per exemple aquest que al meu company, el Jan Grau, li agrada moltíssim, que és el llibre Gegants, nans i altres entremesos. Recull tota la tradició de figures de gegants que hi havia a Catalunya. Aquest llibre avui en dia és molt estimat pel moviment geganter perquè d'alguna manera explica els gegants centenaris. En aquest cas, de ben segur que coneixeu el que és el costumari català, que aquesta seria l'edició de l'any 1982, que és la que trobaríem en moltes biblioteques i en moltes cases. Ara bé, el que ja costa de trobar, en tot cas, seria aquesta primera edició de l'obra del costumari. És el mateix, però l'encant, en aquest cas, és descobrir com va ser aquesta primera edició. Mireu. Aquí són les guardes, i en aquest cas el Carnestoltes. Els llibres procurem sempre que podem restaurar-los i en aquest cas aquest no era el prioritari perquè teníem d'altres, però bé, qualsevol dia, en funció de les nostres possibilitats, mirarem de restaurar perquè estigui aquí ben conservat. Mireu, ara us vull ensenyar aquest llibre, que és l'Auca dels Jocs, de la Mainada. Com podeu veure, és una edició amb cobertes de luxe per l'època. Veieu? Justificació del tiratge. Bé, en aquest cas descobrireu que és una auca que l'Amades les va anar comentant cada una de les vinyetes. En acabat us mostraré a dalt l'auca originària de la qual es va inspirar per poder després fer aquest treball dedicat als jocs. Ara que estem aquí a la biblioteca, us vull ensenyar la màscara funerària de l'Amades. Potser sorprendrà, però si tirem enrere sabrem que a la història els faraons els hi feien una màscara funerària. Aquesta tradició avui en dia potser no és habitual, però no fa tants anys, en aquest cas quan va morir l'Amades, tenim l'exemple de quan un cop era el taüt, se li va fer una màscara de guix, d'aquesta màscara de guix en queda un motlle i d'aquest motlle després se'n pot fer una escultura com seria aquesta en record de l'Amades. Com vulguis. Mireu, ara estem aquí on tenim les calaixeres, que són els mobles on guardem els documents d'imatgeria gràfica que l'Amades col·leccionava perquè se'ls estimava molt i eren els que utilitzava per escriure bona part dels seus llibres.
A baix, al -2, us he mostrat el llibre del joc de la mainada i ara veureu l'auca. Aquí en aquest calaix està tot ple d'auques i en aquest cas és la mateixa auca amb els boixos que després ell anirà fragmentant en el llibre i anirà fent un comentari. Com podeu observar, els documents estan conservats en protecció perquè alguns d'ells potser fins i tot ja tenen 250 anys tranquil·lament. Anem a veure altres documents d'obra gràfica que tenim aquí. Per exemple, ara us mostraré un parell de retallables. Per un costat, aquí tenim llufes dels Sants Innocents, que coneixem tots. Veieu, en aquest cas, una llufa. Però també semblant en aquest tipus de document trobarem les velles quaresmes, com una de molt popular i tradicional, que és aquesta, que de ben segur l'heu vist reproduïda en algun llibre, el mateix Amades en el costumari la va reproduir. És una vella quaresma amb les 7 potes, el bacallà, en aquest cas el peix.